Com el gos que pressent l'atac epilèptic de l'amo i li borda perquè gegui o mossegui un tou de roba. Així, Déu meu, t'alerto quan ets a punt de caure. Jo sóc el teu gos, com sóc Déu per al meu gos, com qui sap si tu ets el gos d'un altre Déu que potser mai no cau inconscient i convuls. Borda-li que et salvi, i a mi i al meu cadell, que no es perdi ni una anella de cap de les cadenes que entrelliguen els éssers, perquè avui respiro l'aire dels nens de claveguera i un dolor vagabund esgarrapa el meu cos, que és la tomba de l'amo.